La diada del 25 d'abril, el que intentem és tindre en compte el context polític. El primer és el 25è aniversari de l'assassinat de Guillem Agulló i el segon, sobretot, és l'emergència d'una ideologia d'odi. Sectors de la dreta que estan intentant normalitzar la violència física i verbal. Sobretot, no només la manifestació, per nosaltres avui el que és realment important, per tant, el que realment avui ens emociona o ens és el poder inaugurar el passeig Guillem Agulló del Jardí de Vivers. Estoy aquí con CEAR, como refugiada también. Vamos a hacer el homenaje de Agulló. Poco a poco, la gente con cada día, cada manifestación, cada anuncio, cada acto, la gente puede saber más y también difundir más ese acto de Valencia abierta. He vingut perquè crec que és important que entre uns i altres ens ajudem i ens solidaritzem amb causes que jo crec que compartim, no? I defensar que l'Estat no és només una llengua, no és només una cultura, sinó que en són diverses i que, per tant, entre uns i altres ens hem de poder ajudar. També se reclama un finançament més just, se reivindica o, diguem, se recorda l'assassinat d'Agulló, que els assassins van eixir de rosetes, pràcticament. Des de que el varen assassinar fins ara, la valoració és molt positiva. La veritat és que nosaltres, en aquell moment i els anys posteriors a la seva mort, no se podíem haver ni imaginat que arribaria un dia com avui, 25 anys després, en el que suposa Guillem ara mateix per a la societat catalana i valenciana, el referent en el que s'ha convertit i estem realment orgullosos. Estem molt contents. La veritat és que acollir a associacions de gais i lesbianes, tot el tema de la multiculturalitat, sí que efectivament era una de les coses que defensava Guillem, que defensem nosaltres, i estem supercontents de tindre un país valencià obert i tan diferent. La pareció sense resposta. Milers de valencians i valencianes hem recorregut avui els carrers del centre de la nostra ciutat de forma pacífica per homenatjar el Guillem Agulló, per dir que som un país que s'estima la seva llengua i cultura i també tota la seva diversitat. Som un país de colors que no vol tornar al passat. Vol continuar avançant cap a l'autogovern, la igualtat i la justícia.